Avantguarda i història, modernitat i tradició. El casino reobri les portes transformat en un centre de recursos interculturals en xarxa, obert, plural, accessible i dotat de noves tecnologies al servei de la ciutadania. Un centre de referència. La història del casino va lligada a la de l'últim segle de vida de Quart de Poblet. Diverses generacions han gaudit de moments especials en les dependències del vetust edifici, moments que mai no oblidaran. Perquè el casino va ser obra del poble, que va triar una nit carregada de simbolisme i llegenda. La de Sant Joan, el 24 de juny de 1910, per alçar els fonaments d'aquest espai que es convertiria en senya d'identitat dels quarters i les quarteres. En la construcció de l'edifici van participar les quasi 400 famílies que als inicis del segle XX formaven el nostre poble. Els avatars polítics de la centúria passada van deixar empremta en el cos i en l'ànima del casino, que al 1979 va iniciar una nova etapa al ser ocupat per l'Associació Cultural i Recreativa Centre de Convivència. Després d'un llarg procés, el 17 de maig del 2006, l'associació va firmar la cessió de la titularitat del casino a l'Ajuntament, que va complir amb el seu compromís, començar com més prompte millor la restauració, que va arrencar a l'estiu de 2007 i en la qual ha sigut fonamental l'aportació d'1,7 milions d'euros del Fons Europeu Regional, gestionada pel Govern d'Espanya. Al gener de 2010 conclou una rehabilitació que ens torna el casino estèticament renovat i adaptat a les noves necessitats de la ciutadania. Una obra que ha conservat elements característics de l'edifici, com la sostrada, els arcs o la socolada de la cafeteria, i a la vegada l'ha convertit en un espai dotat de noves tecnologies d'última generació i d'un teatre que fa anys fou referent cultural a la comarca de l'Horta i que sense dubte també ara ho serà. L'edifici alberga les entitats que hi tenien la seva seu tradicionalment: l'Associació Cultural i Recreativa Centre de Convivència, l'agrupació musical L'Amistat, la Societat Artístico-Musical La Unió, la Societat de Caçadors i el Club d'Escacs, amb sales d'assajos, jocs, lectura, billar i exposicions. A l'avantguarda tecnològica disposa d'un espai per a quioscos d'informació municipal i d'una infoteca que oferirà serveis lúdico-formatius per a xiquets i xiquetes, fonamentalment durant la realització d'activitats, per tal d'afavorir la conciliació de la vida familiar amb la cohesió social i la participació. L'Ajuntament ha complit, a la vegada, amb un dels seus objectius prioritaris, la creació d'un edifici totalment accessible per a persones amb discapacitat física i sensorial, en la qual s'han aplicat també mesures per assegurar l'estalvi energètic i el consum d'aigua. El casino ja està en marxa. Redescobrís-lo.